final me hablaré de una otra cosa, de una persona. Doncs tenim projectat, tenim un calendari que estem fent d'activitats de la residència i una d'elles per dinamitzar, per projectar, per fer difusió de la residència, pensem que és molt bo de fer uns actes, en diem unes jornades culturals, que ho farem doncs, durant tot l'any i seran un parell de jornades cada mes. Avui comença el doctor Mir, traumatòleg de l'Hospital de Berga, i bé, que n'anirem fent a continuació. Cada mes, ja us anirem avisant. Mira, Roser, aquí hi ha. Hola. Des de fa 14 anys i agrair a la direcció de la residència el fet d'haver-me convidat, a la Leo, que és la persona que es va posar en contacte amb mi, i al resta de personal que teniu aquí, que esteu, penso que esteu molt cuidats tots plegats, amb la doctora Roig, amb la Sònia, amb la Mireia, amb la Desiree, amb tota la gent que us cuida. Jo fa 14 anys vaig estar aquí parlant d'algú semblant llavors, vaig ser un parell o tres de xerrades i potser avui algú de vosaltres encara està aquí amb mi, però bueno, han passat moltes coses en 14 anys i de fet la medicina ha canviat i avui vinc a explicar-vos una miqueta de com està el tema dels ossos avui en dia, que és una cosa de la qual tots patim, abans o després a la vida, de més joves o de més grans, però tots acabem patint dels ossos. I jo penso que del que podrem explicar avui segur que en traiem alguna cosa de profit, a vegades són petites coses, petits detalls, algú de vosaltres potser us és més útil, però mirarem que sigui una mica, que podem parlar una mica del que li pugui interessar a tothom. Principalment, la meva xerrada el que vol fer és parlar d'aquestes tres coses que ens quedin clares d'aquí 40 minuts. Entendre què vol dir que em fan mal els ossos, per què em fan mal els ossos, saber diferenciar bé què vol dir això respecte a altres tipus de dolors, separar molt bé el que és l'osteoporosis i l'artrosis, que ara dit així doncs són noms tècnics però que després ho entendreu bé, i conèixer què puc fer per evitar aquests problemes, o si tinc aquests problemes, primer si puc prevenir, i si no, un cop els tinc, a veure quins tipus de tractament puc fer. Per diferenciar entre l'artrosis, que és el desgast del joc dels ossos, que és el que realment em fa mal, és quan tinc desgastat el cartílag, vol dir quan em fa mal, per exemple, un genoll, o quan em fa mal l'esquena. Això és artrosis, que amb els anys s'ha anat fent malbé. El que és el tendrum, que ajuda a fer el joc dels ossos, es va desgastant, es toquen l'os amb l'os, i llavors aquest contacte d'os amb os que no estan fets per tocar-se, sinó que ha d'haver-hi un tendrum al mig, és el que em fa mal. I això és diferent de l'osteoporosis, que l'osteoporosis vol dir que l'os en si, l'os, va perdent calç. Això vol dir que va perdent consistència. Si tinc un os que el tinc molt calcificat i el tiro a terra, és molt gran. I si ell veu que no hi ha prou calci o vitamina D, o et fa una analítica i hi ha una vitamina D baixa, doncs llavors et donarà pastilles, et donarà suplements amb pastilles. Però primer parlar amb el metge a veure com... Me van fer la prova, allà a Berna, i me va sortir bastant malament. Bueno, doncs una persona que tingui osteoporosis, que li faci una densitometria i que surti molt malament, necessites quasi segur prendre una pastilla cada dia de calci i vitamina D i després o una pastilla cada setmana o una injecció cada 6 mesos, depèn de mica on estiguis, o a vegades inclús punxades cada dia a la panxa per fixar la calç. Amb la qual cosa, això en principi és una feina que el metge capçalera la pot fer molt bé, però bueno, si té dubtes perquè ja has fet algun tractament que l'has esgotat i tot i així estàs malament, o estàs en tractament i empitjores, doncs llavors el metge especialista en osteoporosis, que pot ser normalment o el reumatòleg o el traumatòleg. Gràcies.
Bueno, pues muchas gracias por haberme convidado, gracias Leo y gracias a Fisio y enfermeras que esteu aquí. Y bueno, espero que no tardi 12 años en tornar a estar aquí.